El govern defensa la regularització dels habitatges en rústic. On estan cerdades que ratifiquen que és una mesura sostenible legalitzar xalets i legalitzar piscines? Quan més intenten desmuntar aquest decret, més convençut estic que anem en sa bona direcció. L'esquerra els acusa de permetre una amnistia. Els que fan les coses bé, uns beneïts. Els que fan les coses malament, tard o d'hora, veuran legalitzat i obtindran un gran benefici de la seva infracció. No contribuirà a augmentar ni un pam sa pressió sobre el territori, ni tampoc sa massificació. I ses piscines és una condició indispensable perquè vostè també les arregla. I aquestes piscines que serviran per augmentar sa plusvàlua si aquestes cases se venen? Aquesta mesura no és només per la majoria de ciutadans d'aquestes illes que varen votar canvi, que varen votar el Partit Popular. És una mesura transversal i demandada per moltes persones, moltes de les quals el varen votar vostè. Preguntada sobre si l'acció de govern és compatible amb la sostenibilitat... Dijeron que no a les ajudes de l'impost de turisme sostenible per a agua, perquè ustedes votaron que no. És que ustedes votaron que no a todo. Vostès se manifesten contra la seva saturació turística deguda a la manca de gestió i a la manca d'inversió en infraestructures. Sobre les reivindicacions en matèria d'habitatge, escoltades a la manifestació de dissabte... Aplicarà la llei d'habitatge prenent aquesta mesura de limitació de preus. La resposta, com sempre, és no, no aplicarem la declaració de zones tensionades. I sobre la proposta de la plataforma antiturisme de col·lapsar l'aeroport de Palma... Que s'implementin mesures de seguretat reforçades i es monitoregi de prop les activitats d'aquesta plataforma antiturística. És una proposta que no té cabuda, curiosament, mesura que va d'endavant la plataforma Tsunami Democràtic. Salut ha anunciat que auditarà externament els contractes d'emergència de més de 100.000 euros fets en pandèmia. Bueno, como anunciamos en el discurso de...